Ja. Hola. Hola. Què tal, família? Bueno, ja hem arribat a Manang. Ahir vam arribar i avui hem fet un dia de descans, ho hem llegit a tot arreu, que és molt recomanable, per habituar-te a l'altura, que aquí ja es comença a notar... Bueno, Manang és 3.500, està allà, i això és un petit temple que està més amunt, a 4.000, sí, 3.900, por ahí. I així demà podem pujar a 4.3 i no és tan fort, perquè dormirem també un altre cop a 3.500 per tornar-nos a habituar a l'alçada. Perquè, bueno, almenys jo no havia superat els 3.000 i ara almenys, no, pues, es jo nota, les pujades són molt més lentes, et falta una miqueta, pues, més l'oxigen, i... però, bueno, és una passada, és una passada, en el contrast de verd, neu, bueno, brutal, brutal, brutal. Anem a recapitular una mica d'on venim. Venim de... Vale? El punt de partida de tot aquest trek, que és Besi Sahar, vale? És on et deixa l'autobús. Vale? Després d'allà, allà ens baixa l'autobús relativament... Sí, llavors vam fer només 10 quilometrets a Bulbulé, vale? Que està a 840 metres d'alçada. Després, el següent trek va ser a Chamhe, que... Bueno, aquí marca... sí, exacte, a Chamhe, que ja era mil i algo, però encara hi havia palmeretes, rius, molta cascada, hi ha algunes fotos, ja les heu vist. Després va ser Timang. A Timang va ser perquè no vam poder arribar al següent poble. Sí, al principi, clar, pensa que la mitja que caminem són uns 5 quilòmetres, vale? I la nostra mitja, jo pensava, dic, 5 quilòmetres hora, 4, 5, tal. No, és que és totalment diferent, estàs pujant molts metres i estem fent com unes 6-7 hores de caminar cada dia i són uns 20 quilòmetres. Llavors, de mitja hem pujat 1.000 metres cada dia, les etapes que us ha comentat a l'Uri, i ara estem a quasi 4. Després de Timang vam parar a Lower Pisang, que va ser l'anterior d'aquí, que és un, ja Lower Pisang i Upper Pisang separats pel riu. Quasi sempre vas creuant ponts així metàl·lics que estan més o menys bé. I després de Lower Pisang ja ve on estem ara, que és Manang, que és més... més city. Poble, sí, bueno, city. I hem trobat un hotel xulo que, bueno, pots dir-li luxe, perquè veníem de dutxar-nos a llocs de merda i tal, i bueno, és allò que vam veure, que vam menjar la carn de llac, i aquest és una mica la parada més grossa. El següent ja serà, pues, Pedi, i ja per fer Torong Pass, que és... El 5400. El 5400, que et lleves al matí d'hora, pujar al 5400 i després tot el que més ja és baixada. El preu també s'ha disparat, o sigui, cada cop que pugem més amunt, més amunt, més amunt, i vam començar pagant un te per 60 rúpies i ara estem pagant 160, o sigui, clar. Sí, clar, és que aquí ja només pots accedir amb jeep, i el preu, òbviament, puja, doncs com no podia ser d'una altra manera. Però bueno, de moment estem bastant bé, anem bastant rapidets, la gent que veiem, doncs, o porten un porter, que és un pobre... Una mula. És una mula humana. I... Fa molta pena, la veritat. O sigui, crec que és necessari per gent que potser no pot carregar per tema. Pues hi ha una noia amb asma, pues ok, però els veus... La noia amb asma es fuma 10 pitillos cada dia, també. Cada dia? A la nit es fuma 10 pitillos. A la nit, sí, sí. I clar, van, la forma de carregar ells, et porten com una cinta al cap i porten tot el pes carregant, però del cap. O sigui, aquí darrere 4 o 5 motxilles i tot impulsat pel cap. I fa bastanta pena, bueno, almenys a nosaltres. I la gent ens mira, perquè nosaltres anem, doncs, potser hem portat dos o tres mudes, i llavors, clar, anem amb motxilles lleugeres. Sí, anem rentant roba i l'anem estenent, doncs, si al matí fa sol bé, i si no, doncs, a vegades porto mitjons penjats de la motxilla o perquè coses així. Perquè s'acabin de sacar els tècnics o el que sigui, i clar, la gent va molt més lenta que nosaltres, perquè porten 17 quilos a sobre. Bueno, doncs pues, res, quan estem a Torong Pass, que és el lloc més heavy, ja enviarem algú. Adéu!